Catalans, Déu us guard, poble triomfant de l'exili. Escolteu-me sota aquests arcs passants i decrèpits. Ens trobem avui dins la catedral de Saragossa. Mireu al vostre voltant. Quina letjor més insultant. Una construcció gòtica sense ànima, vasta, mal aixecada, digna d'un poble estèril com l'Aragonès. Però no patiu, que l'acer català netejarà aquesta terra, tant de traïdors com de mal gust. Fa només unes hores, el sol encara cremava sobre les muralles d'Alacant. Des de les nostres bases a Múrcia, vam llançar el primer llamp de guerra. Alacant ha caigut. El seu castell, aquell niu de rates de Tusca i seguidors de Xapús, ha estat arrasat fins als fonaments. I després d'aquella victòria llampec, no ens vam aturar, units a les braves columnes aliades de Burgos, que han marxat amb nosaltres com a germans d'armes, hem caigut sobre aquesta ciutat de Saragossa. Han estat 2 hores de setge impecable, 2 hores on els defensors de Moèsia han plorat com infants en veure que els seus murs eren de paper davant la fúria de Catalunya. Ara, el que es vulgui sentir al·ludit, que ho faci. La neteja s'ha acabat a Aragó. I ara comença la neteja de traïdors dins de la mateixa Castella, ara ja Espanya. Sé que m'esteu escoltant. No us quedareu ni un miserable node ni un català. I sereu banejats. Les illes, València, Catalunya i Aragó, són només nostres. Deien que no passaríem. Deien que moriríem sota el sol de Múrcia. Però hem passat. Hem esclafat Alacant en 1 hora i hem conquerit Saragossa en 2. Per cert, heu estat genials, catalans. Teniu una molt bona coordinació al camp de batalla. Sou la sang vivent dels almogàvers. Ara ja podrem tornar a la nostra terra promesa i reconstruir el que és nostre. Tirar enta baix una sense fi d'edificis. La temporada continua. Això és només l'inici. Estigueu uns dies absents i així descanseu. El nostre proper objectiu militar és Portugal i després no se sap ben bé el que farem. Però allà on sigui, anirem els catalans. Catalunya està dempeus, forta i compacta. Vam vèncer ahir, avui i demà. Visca Catalunya!